A mi m'ha fet pensar, jo ara posaré la meva situació personal. Jo estic casat i tinc 3 filles. És com si jo els digués a les meves filles que han de col·laborar molt a casa, que han d'ajudar a fer la feina, etc, però jo em quedés sense fer la feina, tampoc, no? O sigui, o com si la meva dona els digués a les meves filles que han de col·laborar a casa, però com si no m'impliqués en això, no? O sigui, veia que intentaven fer pinya per resoldre's el problema una a l'altre, però en el fons el moll d'os del problema no resolia. Pot ser una solució per puntualment que ella se'n pugui anar a Barcelona i ella pugui tenir fills, però la situació, el càncer, diguéssim, crec que continua present. Sí que al final hi ha hagut un intent de dir, bueno, ja li diré que també el dissabte li doni els medicaments, no? Però que era una aliança per dir com ens repartim la càrrega que ja sempre tenim. No com l'ampliem aquest aspecte, no? Per tant, és allò que a vegades moltes dones diuen, no? O moltes dones diuen d'altres dones, que a vegades també, per no entrar en conflicte o així, es van carregant, no? Van buscant solucions, no amb qui haurien de buscar-ho, sinó amb altres aliances que perpetuen llavors aquesta submissió. A mi no m'agrada la bona línia, perquè penso que estan fent, o sigui, la mare té la sobrecàrrega de cuidar la balla i la comparteix amb la filla, no? I el que em transmet aquesta conversa que hi havia és la dificultat de parlar amb el pare i amb el marit. O sigui, ni la dona pot parlar amb el seu marit tranquil·lament, ni la filla pot parlar amb el seu pare, no? I per mi és molt això, no? Veure aquesta dificultat claríssimament i el pare segueix estant qui sap a on, no? Llavors, a mi el que em transmetia em seguia fent pensar que la mare pugui posar límits en aquesta relació és un exemple per la filla molt bo, que potser és una cosa que li pot transmetre no només a part d'un bé per ella, sinó per la seva filla, ensenyar que la mare pot posar límits i que l'àvia la pugui dir al seu fill. Aquest posar límits seria, diguéssim, trencar les barreres amb el pare, o sigui, una miqueta, per qual que hem interpretat que dius, eh? No, el que també, o sigui, sé que és violència, però també potser seria bo plantejar que a vegades passa al revés, no? Potser no d'una manera física, però d'una manera mental. Hi ha molts homes que estan molt condicionats a la manipulació emocional de la dona, del xantatge i que també existeix el que si girés el rol d'una altra manera, el mateix que acabem de veure també podria servir per als homes. Bé, hem arribat a un punt del debat fòrum que hem recollit moltes coses. S'han dit moltes coses, han passat moltes coses. Jo ja crec un punt en què aquí tenim els personatges. Merci. Aquí tenim els personatges. Potser és un bon moment, però si encara teniu alguna pregunta al pa, els hi podem fer directament amb ell. Aquesta pregunta és per la Júlia, o per en Pere, o per l'Oriol, o per la Sara. Si teniu una pregunta, ara és el bon moment. Júlia, i tu quan te vas casar, amb Pere ja era així? O s'ha anat tornant egoista a mesura que tu li has anat cedint terreny? Home, era una mica més carinyós. Va. Però no... Quan va deixar de ser carinyós? No carinyós. Algú ha sigut mai carinyós. Jo sí que és carinyós en el fons, però... Tu quan vas començar a baixar la guàrdia? Quan vas deixar que ell comencés a andar sobre el teu amic? És que em sembla que ve d'abans de casar-me amb ell. Abans de casar-te? I per què t'hi vas casar, Júlia? Bueno, perquè tampoc se sent... Les dones tenim altres camins, no és només el camí del casat. Era abans que les dones si no es casaven. Això és una creença equivocada, com és una persona segura que pas ajuntar-se amb un caparrut així. Perdó, però jo t'hauria parat el peus molts anys abans. Perquè no ets una mala persona. Ets una persona que amb el temps t'has tornat egoista. Te n'han deixat a ser, ets com un nen malcriat. Que has anat passant amb els teus capritxos, els nats fent valguer, has vist que cridant una mica te'n sorties. I la Júlia ha anat afluixant el terreny, t'ha anat deixant fer. Si des del primer moment hagués dit,
vaig al futbol. Jo també dic. No havies tingut amiguetes. Havies anat al futbol al teu davant. Per això dic, quan ets vas a dir res perquè comencessis amb amiguetes. Aquí hi ha molta culpa. Ell et va malcriar. Alguna pregunta més? Com et sents per obligar? Mira, bé no ho sento, però ja m'he acostumat, sincerament. Malament i em fa ràbia, però clar, si aixeco una mica la veu és pitjor. Perquè llavors hi ha morros, hi ha mal que mal, doncs quan callo i faig veure que no ho sento, s'acalma abans la cosa. Pere, com et sents quan crides? Com em sento quan crido, collons, a ningú li agrada cridar, suposo, no? Però és que, a veure, hi ha coses que no les entenc. Hi ha coses que no les entenc. Jo és que si t'expliquessin millor ho entendries algun dia. Però sí, ja parlem. Però a veure, i qui m'entén a mi? Clar, qui m'entén a mi? És a dir, tu has treballat a l'obra del cor. Jo ja parlo, és a dir, a mi ja m'agrada parlar, ja m'agrada tractar les coses, però és que arriba un punt que venen amb baixadades que no tenen ni sol ni volta. Sandra, tu no creus que podries fer una cosa per ajudar a la situació dels teus pares? A casa meu, jo el dia el meu, tu. Amb l'Oriol que trobi feina, amb buscar un piset, no problemes. Espera, dice que tú hablas. Que tú no hablas, tú mandas. Es que tú no te das cuenta de ese detalle, que tú mandas. Tú no aceptas. Tú, la madre es tuya y la tienes que cuidar tu mujer. Tu mujer la baña, la viste, la va a comer y todo. Y tú al fútbol. Jo al futbol. I entre setmana? Entre semana trabaja, ¿a qué hora te levantas? Porque yo me levanto Però si he de sempre estar sota un sostre. Oi, mare. Pere, què faries si la Júlia et deixés? Com la Júlia, com és? No, res. Què faries? No ho farà. ¿Qué preguntas? Bueno, que el Pera tiene que encontrar una dona de su mismo tamaño. Entonces ahí el hombre tiene que... Pera, ¿cuántas horas No, 10 o 12. Pues yo trabajo doble. Tú aportarás el dinero, pero yo trabajo más. Porque yo la comida, la ropa, la plancha, Això no és la treballar, llave. això no és treballar. Eso es un hombre trabajo. Lo que pasa es que no le da el dinero que tiene que dar a la ama de casa. ¿Cómo piensas en lo que deia? Què penses fer? Com penses discutir endavant? La família encara no ens ho plantegem. Primer pas a pas i de trobar feina. I quan trobi feina, després... Ja, però penses que tardaràs molt de temps en trobar feina i sempre tractar de manejar la dona? No, és ara per sortir del pas. I si hi ha el fill de la iaia que està desocupat, hi podem anar. Jo faig entrevistes, avui aquest matí una, vaig dir una altra, però com està el pati, la crisi que hi ha, no... Ho veig una mica difícil, No, però si és que treball i no en tinc, anem fent, de moment. Jo l'ajudaré. Li està preguntant a l'Uri tota l'estona que si ajudarà la Sandra, si és que es casa i tenen una llar i tot plegat amb les feines de la llar de la Sandra. Penso que la mejor manera de fer és convertir aquests papers, que ella sortirà al carrer a treballar. Jo no tinc cap problema amb que treballi la meva xicota. Jo, si m'he de quedar a casa, que no li veig pas problema, de veritat. I si ella ve com que treballa fora, perquè se vol anar a Estats Units a treballar... Que vagi. Vale.
Hi ha últimes preguntes, si últimes preguntes ara al moment, si no... No? Bé, doncs us volem agrair moltíssim el fet que hàgiu vingut i hàgiu participat d'aquest debat. Jo penso que, personalment penso que ha estat superinteressant i esperem que per vosaltres també ho hagi estat i de la mateixa manera que ens heu aplaudit a nosaltres, ara nosaltres us volem aplaudir a vosaltres. Moltes gràcies. La productora ha sigut... Ja està.